Doncs arribem al temps de l'entrevista aquí a la ciutat. Avui una entrevista musical que a mi personalment em fa molta il·lusió fer, perquè parlem amb una formació pinedenca, es diuen Field de Gospel, com podeu imaginar, doncs es dediquen a això, a cantar gospel, i ens acompanyen avui el seu director, que és el Rubén Espinosa. Molt bon dia a tothom. I el Francesc Clarà, que és un dels cantaires. Exacte, i també sóc el secretari de l'associació del cor. Molt bé. Escolta, sou de Pineda, vosaltres. Què? Per què gospel? Com neix Field de Gospel? Explica'm una miqueta. Bueno, doncs tot això va néixer de la iniciativa de 4 cantaires que anaven a cantar a Argentona Gospel, que és un cor que està allà a Argentona, i eren de Pineda. Clar, llavors anaven a Argentona, tornaven i es van cansar una miqueta i van pensar que potser la millor idea era intentar fundar un cor de gospel a Pineda. Clar, la idea al principi sembla molt fàcil, però clar, després s'ha de generar i és una miqueta més complexa, però a poc es va fer un taller també a Pineda de gospel, llavors la gent va començar a veure una miqueta de què anava i arrel d'aquí van començar a intentar ajuntar-se. Llavors, quan eren unes quantes que ja tenien la iniciativa, em van contactar a mi, que en aquella època jo soc baixista de carrera. Sí. Jo tinc la carrera superior, però jo soc baixista. Sí. Llavors mai m'havia plantejat ser director, però com a Pineda tampoc tenia masses opcions, em van plantejar si jo volia ser valent i començar. Bueno, jo sempre he pensat que la música és música. I tant. T'has de ficar, has de fer una miqueta d'investigació, però bueno, una vegada que ja comences a entrar, doncs ho vas fent. I llavors vaig acceptar i vam començar la primera etapa, que va ser el fundar, el primer any, la part més dura de la coral. Els inicis, perquè estem parlant de quin any? Quan veu començar vosaltres? 2014. Sí, 2014. Jo voldria afegir també que la coral, diguem-ne, està centrada a Pineda, i és de Pineda, però de fet els cantaires som gent de tota la comarca. Bueno, de fet, jo he estat mirant alguns vídeos i he vist gent a tu, per exemple, no? I altres persones de Calella, no? Sí, altres persones de Calella. Hi ha gent... Fins a Barcelona. Exacte. Fins i tot tenim una persona de Barcelona que ve als assajos. Mira, això és a França, a Frontignan. Carai, així, rotllo internacional també, no? Sí, però aquí realment en aquest vídeo... On és això? Això és a Frontignan, a l'església d'allà, una església molt maca, que té el sostre de fusta, i això és amb una coral Swing and Co, que ens van convidar, perquè està germanada amb Pineda. Frontignan està germanada amb Pineda. I vam anar allà i això són les 2 corals que estan cantant. Està a prop de Montpeller. Sí. Em deies que hi havia com un buit amb el tema del gospel, però també hi ha una altra banda que és el Gospel Choir. Ho dic bé? El que lidera el Moisès Sala. Això va ser abans o després? O sou competència o què? El grup de gospel més antic és el Gospel Carlit, a Catalunya. I diguéssim que els Messengers també són molt antics, són els dels primers, i el TGV, que és el Gospel View Choir, però no sé per què es diu TGV. Ara, el Gospel View és a Palafolls. Que és el que lidera el Moisès. També és més antic que nosaltres. O sigui, diguéssim que cadascú té la seva lliga i el seu públic. Clar, i tant. No, home, realment jo soc músic i jo no competeixo amb ningú. O sigui, jo faig els meus concerts i altres fan els seus concerts. I jo he anat a veure els espectacles de Gospel View, els espectacles de Gospel Carlit, i he vist els Messengers en directe, i a mi m'agraden. Cadascú té el seu estil, diguem, no? D'alguna manera. Clar, i tant. El programa aquell de TV3 us va ajudar? Va ajudar al món del gospel aquí a Catalunya? Tu dius el... com es deia? No recordo ara el títol del programa, ara quedarem molt malament. El Happy Day, correcte, sí. Bueno, sí, perquè clar, li dona ressò a un estil de música que, clar, no era desconegut, el que passa que sí que només ens havien quedat una miqueta amb la Buckley Bolberg. Sí, és veritat, a la peli, no? I Sister Act, ja està. Sí, tant. Diguéssim que realment a vegades ens trobem això també, no? Que la gent té la imatge del gènere molt encasillada, no? Molt quadrada, per això, no? Perquè el que va arribar a Catalunya de gospel al principi és el que ha arribat al món, no? El que va exportar Hollywood. Sí. Però clar, realment, si entres, hi ha subgèneres, però als Estats Units el gospel pot ser tan diferent que si et diuen que és gospel no t'ho creus. Però bueno, però sí que ens ha ajudat. Potser la primera vegada que va arribar el gospel aquí a casa nostra va ser amb el Jesus Christ Superstar, no? Potser amb la pel·lícula aquella. És possible que siguin els inicis. No sé si dels anys 70, finals dels 70... Clar, no, jo ja no hablo, perquè jo no havia ni nascut. No havia nascut. Jovenet. Jovenet, sí. Escolta'm, a Field de Gospel sou cantaires professionals
o sou gent a qui li agrada cantar i de cop i volta es treu la vergonya de sobre i diu, va, m'hi poso? En essència, som amateurs. Sí que fem una petita prova d'accés, més que res també una miqueta per veure nivells i per veure... I a vegades que la gent fa la prova una vegada, no la passa, però després fa classes, comença a cantar i després torna i la passa. Jo intento ser bastant inclusiu perquè la gent que tingui la iniciativa de cantar pugui cantar, però sí que és veritat que fem una petita prova que si algú es vol apuntar, cada 6 mesos fem campanya. Aquí, vull dir que realment és amateur, sí que realment és amateur. O sigui, professional no hi ha ningú. Tu. Bueno, jo, vull dir, però dels cantaires... Som amateurs 100%. El que passa que a mi m'agrada que sigui amateur, perquè és una energia diferent. Tu, Francesc, vas passar càsting per entrar-hi o què? Doncs sí. I què? Va ser molt dur? No, home, si l'he passat jo, em sembla que moltíssima gent el pot passar, I en què consisteix el càsting? Ho dic per si hi ha persones que ens estan veient i que diuen, ostres, m'agradaria apuntar-m'hi, va. Digueu tu com a cantant, què va ser el càsting per tu? Què vas fer? El càsting, doncs bé, va ser una prova que vam fer amb el Rubén, i llavors, doncs, ell més que res em sembla que mira com afinem i bé, ell toca una sèrie de notes, nosaltres les hem de reproduir, doncs, cantant, i si més no, doncs, a veure, hem d'estar dintre de la normalitat, per dir-ho. Home, si ets un desastre, si no tens oïda, no? Jo crec que el més important és tenir oïda, però de cantar, de fet, podem cantar tots. De fet, amb la música... Evidentment que està molt bé tenir estudis, però jo penso que la condició imprescindible és el que deia el Francesc, tenir oïda. Correcte, sí. Si no tens oïda, no tens gaire futur a la música, no? Exacte, és el més fumut. Com a instrumentista potser sí, però com a cantaire no, no? El que passa que això de l'oïda és realment cultural. Si tu has nascut en una família que el teu pare escolta sardanes o copla o el que sigui, i des de nen estàs escoltant sardanes i les vas a cantar... Perquè tens una formació, clar. Bueno, perquè tens aquella cultura musical que l'has mamat des de petit, és això, que ja ho sents a casa, no? Si a la teva casa no hi ha música i no cantes mai fins als 20 anys, però segurament no tindràs oïda. Però si a la teva família hi ha música, és molt fàcil que tu vagis creixent, vagis cantant, i quan arribi el moment que vulguis dir doncs m'agradaria cantar més, doncs ja tens fet el procés aquest de l'oïda. De totes formes és això, vull dir que la gent que s'acosta al nostre cor per poder cantar, ells ja tenen algun interès pel tema del cant, ja els agrada. Se suposa que d'alguna manera ja tenen l'oïda una miqueta entrenada, acostumada. Me refereixo que els que venen allà a provar per formar part del cor no són gent, diguem-ne, totalment aliens al món del cant. Allò que es desperten un dia al matí i diuen vull cantar, no? Exacte, vull cantar i no tenen, qui més qui menys, doncs ja... Home, ja tenen la iniciativa. Ja canten a la dutxa. És que realment cantar a la dutxa ja és un entrenament. No, però està molt bé cantar a la dutxa. A més, si tens una reverberació natural que va molt bé per cantar, no? Està molt bé. Són molta colla o què? Ara mateix som 42. 42, sí, 40. Déu-n'hi-do. I jo una pregunta que m'he fet sempre és com s'ensenya a cantar amb uns cantaires que no són professionals. I a més amb un cor de gospel on hi ha diferents veus que canten alhora, uns més amunt, altres més avall. És per repetició? Com ho fas tot això? Bueno, jo el meu mètode l'he anat millorant. És un mètode Rubén Espinosa o...? Bueno, penseu que jo em dedico molt al món coral amateur. Jo també porto una coral a Malgrat, que es diu l'Atzavara. També faig tallers, porto musicals... Sí, faig adaptacions de música. O sigui, jo estic molt vinculat al món del cant. Llavors, a poc he anat veient què funciona millor i què funciona pitjor. Al final, el que millor funciona és fer un karaoke, el graves a casa, graves la veu que s'han d'aprendre i l'envies. I la gent, a casa, amb els cascos, s'aprèn. Cadascú amb la seva? Bueno, sol haver 4 o 5 veus, llavors per seccions ho envies. Que quan no tinc temps, per repetició allà, a l'assaig. I a l'hora de... Digues, Francesc. A veure, però no és tan senzill, tampoc d'alguna manera necessites tenir un bon professional davant, com és en Rubén. Una persona que està formada i té la carrera de músic pel Conservatori del Liceu, no? A veure, necessites una persona amb cara i ulls en aquest sentit. Llavors, ell sí ens grava uns àudios que nosaltres ens estudiem a casa, perquè l'assaig és un assaig setmanal que fem els dimecres, que és 1 hora i mitja, i amb això no n'hi ha prou, però has de pensar que quan estem en l'assaig són assajos molt intensius, que en Rubén ens marca molt de prop en el sentit de dir que aquí hem d'estar tots atents
i bé, diguem-ne, tot el que ell ha de retocar ho retoca i ens corregeix doncs, en els assajos, i ell està molt a sobre d'això i és una feina doncs, que... I a l'hora d'empastar, allò que d'empastar veus, de cantar tots alhora, quan sents que aquí canten més amunt o més avall, allà canten diferent que tu, què? Com ho viviu, això, vosaltres? A veure, és el que et deia abans, no? Ell, dirigint, doncs, està molt atent a tot el tema aquest, però a més hem de pensar que de les 4 cordes tenim un cap de corda, sí, de les cordes, i aquesta persona també es fa una mica responsable doncs, de la seva corda, no? I també està doncs, atent que tothom doncs, a veure, quan dius un cap de corda, sí. A què et refereixes exactament? Doncs que de cada una de les cordes, doncs, dels baixos, sí? de les tenores, etc., hi ha una persona responsable d'aquesta corda. De que no et perdis. Que no et perdis, i per exemple, el teu to, no? Exacte, és la que d'alguna manera es fa responsable, fa el seguiment dels seus companys. També poden fer doncs, assajos de cada corda, i bé, doncs és l'encarregat d'alguna manera, si hi ha algú que té algun problema d'afinació o hi ha algun problema amb la lletra, etc., doncs d'alguna manera els assessora. És a dir, també és una manera de descarregar una miqueta de feina del director. Clar. Però entre el director i el cap de corda, doncs tota aquesta feina que tu deies abans, doncs és com surt. Sí, sí. I teniu, he vist en algun vídeo també que teniu alguna banda que us acompanya, no? Sí, bueno, ha anat variant una miqueta amb el temps, però bueno, ara tenim el Jamil Mateos a la bateria, que és de Canet, si no m'equivoco, i el Miquel Mayordomo, que és de les Balears, que és el pianista. Molt bé. I, per exemple, ara que estem preparant els concerts, sí, ara en parlarem d'això, sí. Portem 5 assajos, que fem tot el nostre projecte el fem amb la banda. Llavors, durant un intensiu d'un mes, una cosa així, estem tocant amb una banda. Està bé. I això, com us organitzeu? Perquè ara teniu 2 concerts a la vista, un a Malgrat de Mar, a benefici de l'ONG Alcària, que això serà el dia 8 de juny, i una altra a Pineda pel dia 15 a l'Auditori, a benefici de Càritas. Com us organitzeu? Perquè, clar, moure 40 persones, que us poseu tots d'acord, que tots us vagi bé assajar el mateix dia, això requereix una capacitat de lideratge que suposo que deus tenir, Rubén, en molt realitat, important, no? Jo sóc el director musical. Sí. La Junta es porta tot el tema d'organització. Sí? Ho porteu vosaltres, Francesc? D'enviar formularis, Sí, vull dir, que entre tots, o sigui, el director, jo a vegades em fico una miqueta en temes d'organització per ajudar, i ells també m'ajuden a mi en moltes coses. O sigui, fem un equip entre tots i fem el calendari... Fem un equip entre junta i director. I com es pot dir que és un doncs? 50-50. Com ho feu, això d'organitzar i moure tanta gent, Francesc? Doncs, bé... Amb il·lusió. Amb il·lusió, I amb ganes, sí, i dedicant-hi, doncs, bastanta estona. Sobretot tenim una presidenta que és molt potent i ella fa molta feina. Qui és la vostra presidenta? És la Carolina, la Carol. La Carol, sí. Per mi la Charlotte. La Charlotte. Jo la vaig conèixer fa molt de temps. Jo anava amb el seu fill al col·le i per mi era la Charlotte. I teniu veus principals? Veus que despunten, que fan algun solo? Bueno, sí, el que passa que nosaltres no som un cor a l'uso. Normalment els cors tenen només 2 o 3 solistes i para. I nosaltres en un concert dels llargs arribem a tindre fins a 10 o 12 que canten. Perquè el que fem molt són molts duos. Perquè jo crec molt en el fet de que la gent, si té més responsabilitat, al final acaba despuntant. O sigui, no tothom pot ser solista, perquè realment fa falta no només la veu, sinó també un punt de concentració, de controlar els nervis, perquè quan estàs allà davant amb el micro... Sí, que la por no s'empoderi de tu. Llavors, però bueno, nosaltres tenim fins a... Mira, en aquest concert, si no m'equivoco, tenim 12 solistes principals. Després que facin coses petites, hi ha 4 o 5 més. És el teu cas, Francesc? Bé, sí, jo sóc un solista, diguem, d'aquests dels petits. I què et toca fent a tu? Bé, doncs amb una cançó jo surto i faig doncs, un trosset. Una frase, diguem, de solista, però és el que diu ell d'alguna manera, doncs ens sentim com més copartíceps, no? Si fem encara que sigui una petita aportació com a solista, doncs d'alguna manera també t'exigeixes més a tu mateix, i és una manera també que té ell, diguem-ne, doncs de vèncer la por escènica, no? Que tothom tingui una oportunitat de cantar, encara que sigui una frase de solista, sembla que no, però t'ajuda molt a l'hora d'enfrontar els concerts i... Sí, perquè tu dius, una frase sembla poc, però quan la tens que fer i ficar-te davant del micro ja suposa un...
Correcte, has de sortir, diguem-ne, del cor, has d'agafar el micro, has de mirar la gent i has de cantar, no? És que a vegades sembla que això de posar-se davant d'una càmera o de pujar en un escenari sigui una cosa fàcil, però hi ha una cosa que es diu el pànic escènic, que a vegades apareix i que sobretot apareix no només amb gent que ja fa molts anys que roda, sinó amb gent que potser té poca experiència. Com el domineu, aquest pànic? Com el domineu, allò d'enfrontar-te a un públic que saps que està molt pendent de tu? Bé, el pànic escènic hem de pensar que tots som humans i ens pot ocórrer a tots, no? El que passa que, mira, jo crec que la forma d'afrontar-ho, diguem-ne, és amb el recolzament de la gent del grup, no? Entre tots ens recolzem i ens animem i d'alguna manera saps que tens els companys que et recolzen. Escolta, i si t'equivoques, doncs mira, i tant, i tant. El món continua. Com deia la Queta, si t'equivoques torna a començar. I tant, exacte, si t'equivoques, doncs el director ja ho arreglarà d'alguna manera, perquè ell és molt catxondo aquestes petites errades, nosaltres en som conscients perquè hem treballat, ho tenim treballat, però a vegades al públic li passa desapercebut, no? I pot ser per nosaltres com una muntanya i la gent ni se'n dona compte, no? I fins i tot se li saps donar la volta, fins i tot és com un recurs, no? Que aporta espontaneïtat i encara t'acosta més al públic, no? En directe equivocar-se no és un problema. Jo, per exemple, alguna vegada que ens hem equivocat, he canviat la cançó. Què vol dir que has canviat la cançó? Si han entrat en un lloc que no tocava, doncs canviem. I ho fem així avui. Sí, hi ha dues maneres d'afrontar un error en directe, no? Si, per exemple, algú entra en una part que no toca, pots corregir-lo i callar-le, no? Això seria l'opció... Pot semblar supercoherent, però realment en directe la més coherent és que entrava allí, doncs vamos tots a por ell. I tothom segueix a l'error, diguéssim. Ja. I quan estic jo sobre amb el piano, doncs encara mai és igual el concert. Això és una altra cosa, que mentre mirava vídeos, mentre preparava aquesta entrevista, he vist que ets un tio molt multiinstrumentista. A tu tant te fa agafar el piano, com agafar la guitarra, com dirigir amb veu... Veig que toques una miqueta tots els pals, no? En aquest grup, això per mi és molt fàcil perquè jo ho escric tot, des de zero. O sigui, jo faig les adaptacions. Clar, llavors, la música que fem als concerts, jo la tinc superinterioritzada. Llavors... Aquesta és la noia que jo he sentit avui i que m'ha agradat molt com cantava. Molt, molt, molt. Sí. Perdona, digues. Sí, jo en el meu cas, jo soc baixista, jo sempre ho dic, el que passa que per aquí per la zona ningú em veu tocar el baix, jo el baix només el toco en festivals grans o en grups grans. Però aquí, a mi, per guanyar-me la vida, aquí al Maresme, clar, a mi m'agrada, no tindrà... Perquè un baix elèctric, si és una banda petita, de duos o coses així, mai hi ha un baix elèctric. Sempre hi ha guitarra, piano, lo típic, no? I llavors jo vaig trobar que amb el piano i fent música amb corals, tot això, que el piano era un instrument més adient per mi, per poder treballar i per ser feliç, no? Al final, perquè jo el que vull... Si he d'anar a Barcelona a estar tocant sempre, jo he vist que aquí a Calella, al final et cansa. I tant. Que no, jo toca tot, toca el violí, toca la guitarra... No, que jo he vist algun vídeo i he quedat parada. No sé si instruments de vent els toques o no. Ben no, perquè soc asmàtic. Deu ser l'únic que et deu faltar, però a més, toca molt bé. Ho toca bé, no? Sí. Jo, bàsicament, ara, a dia d'avui, soc pianista, guitarrista, canto, toco el baix i el violí el toco, però el violí vaig fer la carrera de grau mitjà de petit, però bueno, a mi la música és la música. Dóna igual l'instrument que tinguis a les mans. I tant. Sí, bueno, vull dir... Això ho diu ell. El que passa que no es troben gaires... A veure, que ser multiinstrumentista és un valor del que no pot presumir qualsevol persona. Jo ho soc per necessitat, No te treguis mèrit, Escolta, i tot això ho feu vosaltres per guanyar-vos a la vida? O per fer feliços els demés, o per fer festivals solidaris perquè els demés recollin diners per tirar projectes endavant? Com és tot això? Jo sóc un treballador. Diguéssim que l'entitat és la solidària, no? Fill de Gospel és l'entitat que organitza coses i és la que dona els diners i tot això. Jo sóc un director que és la meva feina. Ho fem per passar-nos-ho bé. Però ells sí que realment sí que són una entitat 100% solidària perquè són els que van a cantar i són els que, quan es recauden els diners, fan les donacions i tot això. I ara teniu 2 concerts a la vista. Un a Malgrat, a benefici de l'ONG Alcària, que serà el dia 8 de juny. On te'l feu, aquest, exactament? Al Centre Cultural de Malgrat. De Malgrat. I explica'm una miqueta com serà aquest concert. Pues aquest concert és una miqueta la preestrena de la temporada 5. Diguéssim, cada any fem com una temporada diferent, intentem apostar
pues, per un... Per un repertori, no? Sí, apostem. Jo faig una aposta cada any i dic, bueno, vinga, aquest any... Un repertori nou cada any, diguem. Clar. Sí. Llavors, aquest any fem la preestrena amb el Grat. L'any passat la vam fer a Arenys, allà al la presentació. Que eren 125... Bueno, no em ficaré amb els anys, però bueno, era l'aniversari de l'escola presentació i ens van contactar per fer un concert dintre del marc de l'aniversari de l'escola. I clar, sempre fem cada any, abans de fer el nostre concert més important, que és l'aniversari, que el fem sempre a l'Auditori de Pineda, doncs sempre busquem fer alguna cosa per fer una estrena, a veure com està. Però bueno, el bolo està preparat 100%, que no es pensin que no és una cosa improvisada. Diem preestrena perquè la nostra temporada comença a l'aniversari. La tenim així. I, Francesc, quin repertori heu preparat per aquest concert? Doncs, a veure, el repertori bàsicament són cançons de gospel, però també tenim alguna cançó d'algun altre gènere, no? D'alguna manera, amb aquestes altres cançons que no són estrictament gospel, també és una manera d'acostar-nos a la gent, és una picada d'ull també a la gent, no? Perquè són temes bastant populars i bé, d'aquesta manera ens fem més propers. Pràcticament tots són temes nous d'aquesta temporada. Sembla que n'hi ha un parell o tres que són repescats de l'anterior, però ja et dic, són tot novetats. Molt bé. En el món del gospel també hi ha com un fons d'armari en tema. Hi ha unes cançons que en els concerts de gospel no poden faltar, que són les imprescindibles, les que tothom coneix i tothom espera? El problema és que només hi ha dos. O Happy Day Mira, t'ho anava a dir ara. Sí. Només hi ha dos. Nosaltres fem una, Amazing Grace. El que passa que el problema està que això és una miqueta cliché, perquè si a cada concert acabes fent només els dos temes que el gran públic coneix, al final... Lo de més passa per sobre. Nosaltres el que fem, en comptes de fer aquestes dues cançons sempre, Amazing Grace sí que la fem, que la coneix tothom, però després sempre el que ha dit en Francesc, que ens acostem fent, jo què sé, l'any passat vam fer... Cançons d'Ava. Vam fer cançons d'Ava, vam fer un medley d'Ava. I la gent estava a tope al final. També vam fer un medley de Earth, Wind and Fire. Sí. Cada any fem diferent. Aquest any fem un medley de rock, que no se sap qui és, no ho puc dir perquè si no la gent... Però vull dir que serà un medley que a la gent li agradarà molt. És que intentem això també, que la gent participi d'alguna manera des del seu seient. Clar. És a dir, que no només estigui d'una forma, passiva, entre cometes, que també participi. Vull dir, el director a vegades els fa ballar, els fa aixecar, vull dir que no els deixa en pau, pobrets. Jo acabo a la platea a tots els concerts. Home, és que anar de públic en un concert de gospel jo crec que no té res a veure amb anar de públic en cap altre concert que no sigui de música estàtica, és a dir, que acabes participant, acabes picat de mans o acabes dret. Bueno, depèn, tots els gèneres, A la música clàssica, depenent del director, també acaba amb una polca i fa cantar. Bueno, quan els valsos, no? Clar, vull dir, tot depèn de la persona com ho planteja, diguéssim, el director. Jo sempre he pensat que si volem que la música continuï viva, hem de fer partícips de la gent. I una miqueta desencotillar, no? Sí, que no sigui... Una miqueta desencotillar, oi que sí? Obrir una miqueta... Jo ho faig un símil amb el tema del Liceu, el dia que el Liceu va obrir les portes no només a l'òpera, sinó a tots els gèneres musicals, no? Que semblava que és una cosa que no podria passar mai a la vida. No? O al Palau de la Música, també, no? O al Palau, exacte. Desencotillar una miqueta i deixar que la música... Sí, l'etiqueta fa molt de mal. Frueixi. No? Sí, perquè realment l'òpera, per exemple, és un gènere deficitari, que ho ha de ser, perquè realment és una cultura que hem de mantindre. Bueno, la cultura en general és deficitària, no? Però és tan necessària. Llastimosament. Però clar, una òpera és com una pel·lícula en directe, clar, és més heavy que el teatre. Vull dir que a nivell de muntatge, llavors, clar, si tu no apropes la sala al poble i et mantens en una èlit allà superhermètic, és molt més difícil mantindre això viu. Si tu t'aproximes a la gent amb tot això que fan del Liceu, que ara ho emeten a les cines, i tot això són coses que fa que la gent pugui accedir a l'òpera. Si una persona no coneix l'òpera i li dius, val, 100 euros l'entrada, no t'anirà mai, a no ser que ho hagi vist en un semidirecte, alguna cosa així, i hagi dit, doncs em faria molta il·lusió anar-hi. Jo mateix m'encanta i no vaig moltes vegades pel preu que té. No, clar. El que passa que estarem d'acord amb que la cultura s'ha de pagar. Sí, clar, sí. Estem d'acord amb això. No, jo l'única cosa que dic que està bé que s'obrin, perquè si es mantenen hermètics... O sigui, un gènere, si no et sobra la gent, al final desapareix, perquè és la gent, el públic, qui manté la música. La música no manté el públic.
I tots els diners que recolliu els destineu a causes solidàries? Francesc, o com ho feu, La gran majoria dels diners Tu que ets el tresorer que tens la clau de No, soc la caixa. el secretari, el tresorer és un el altre. secretari. Bueno, però també segurament tens una Sí. clau, una còpia de la clau de la caixa, no? Sí, una còpia d'emergència. Exacte. A veure, diguem-ne, pràcticament la totalitat de les recaudacions que fem les destinem a causes benèfiques. A part, doncs, diguem-ne, dels diners que necessitem per pagar els músics, per pagar tota una sèrie de despeses que no ens en podem estar. Clar. Però sí que sí. La major part dels concerts que fem són per causes benèfiques. Aquest mateix que fem a Malgrat doncs és per l'associació aquesta Alcària, no? Sí. que resulta que els diners que es recaptin doncs, es portaran a 2 pobles del Senegal, que a més també hem fet tota una recapta de material escolar per als nens. Des dels mateixos... els cantants han portat material. Sí, nosaltres hem portat material pels nens Està bé. i el proper concert del El dia 15, que és el 15 de juny, entenc, 15 de juny, que és Francesc? A l'Auditori de Pineda. Correcte, que celebrarem el nostre 5è aniversari de Fil de Gospel, doncs és en benefici de Càritas. El dia 15 és el vostre aniversari, coincideix? Sí, no, coincideix. L'aniversari ha sigut al maig, però sempre fem el concert al juny. Ja. I aquest concert serà especial? Sí. Envers els altres? Va, expliqueu-me, feu una miqueta d'espoilers, va. És que si no era sorpresa. Una miqueta. Sempre fem alguna cosa que sigui diferent. L'any passat el que vam fer... Tenim una cançó original nostra per celebrar els aniversaris. Sí. I l'any passat vam estrenar una cançó diferent, que era un aniversari feliç, però nostre, gospel. I no tenia res a veure amb l'aniversari, se la vam ensenyar a la gent la va cantar... No hem tret mai un pastís, no? Escolta, com fa aquest aniversari? Us atreviu a fer malatonada o no? O us demanar-vos molt? No. S'ha de vindre al concert, perquè si no després la gent no ve. No, una miqueta, si volíeu cantar una mica, o és demanar-vos molt. Què, us atreviu? Bueno, a fer alguna coseta? A mi se'm doneu... Jo és que estic molt fred, Jo vols una miqueta el meu te? Escolta'm. Quina podem cantar? Moltes felicitats. A veure, va. Moltes felicitats. Això, estimats... Moltes felicitats et desitgem. Vols una jonola? És que ahir a la nit vaig estar cantant fins a tard. I... Espera't, he dormit. Això és l'excusa. Que consti que els he demanat molt agosaradament, potser. Vols... La jonola... Aquest programa està patrocinat per... Juanola, la fem servir molt, Va, vinga. Moltes felicitats et desitgem, tot fil de gospel. Moltes felicitats et desitgem, que sigui un dia genial. Moltes felicitats, desitgem els baixos. Moltes felicitats... Bueno, clar, aquí ja van entrant cordes, però... Aquesta l'he passat, Molt bé. Això va faltar les companyes. I això multiplicat amb 40 cantaires, no? I piano, i bateria, i tant. I escolta'm una cosa, abans havies comentat el tema de que esteu oberts a que si avui hi ha algú que diu ostres, mira, m'agradaria estic engrescat, que cada 6 mesos feu proves d'accés? Sí, més o menys ho acostumem a anunciar-lo a la pàgina, però el que passa normalment és que la gent contacta amb nosaltres, ens diu voldria formar part, i nosaltres li contestem que tal dia o tal mes obrim la convocatòria. Llavors, moltes vegades no arribem a ficar res a la pàgina perquè la gent ja contacta amb nosaltres, ja tenim una llista d'espera. Sí? Ara no, perquè hem entrat bastanta gent aquest any, però normalment sí. Entenc que hi ha gent que entra nova, gent que ho deixa, es va regenerant, no? I suposo... Gent que a vegades, jo què sé, ara tenim... Però són pocs, els que ho deixen. Bueno, però coses, jo què sé, a la Lourdes, tenia una cantaire que va tindre un fill, va estar de baixa, tenim baixes maternals, ja som com una família, van passant coses, hi ha gent que per feina una època no pot vindre... Una mica per causa major, diguem. Sí. Perquè això del gospel, Francesc, enganxa? És addictiu, això? Perquè quan se us veu cantar, se us veu tan feliços i que esteu tan posats en el paper, m'agradaria que com a cantaire m'ho expliquessis, això. A veure, sí que enganxa el gospel, És que mira, les cares són totes d'absoluta felicitat i d'entrega, no? Correcte. És que, a més, diguem-ne, quan cantes, quan té lloc el concert, diguem-ne, és quan poses, diguem-ne, doncs, damunt de l'escenari, mai més ben dit, diguem-ne, tota la feina que s'ha estat fent en els assajos de tota la temporada, no? I és com, d'alguna manera, doncs,
formes part, diguem-ne, d'una comunió entre tots els companys i gaudeixes de la música, no? Clar. I d'alguna manera, diguem-ne, aquesta solidaritat entre companys, aquest gaudir tots junts, doncs es veu i es posa de manifest en els concerts, i per això fem aquestes cares doncs, de goig, no? I la veritat és que t'ho passes molt bé cantant gospel, perquè és això que tu deies, no? Fins i tot si formes part del públic, estàs en un concert de gospel, doncs acabes participant, acabes aixecant-te. És diguem-ne, un estil de música molt participatiu. A més, tingues en compte que es canta doncs, des de l'ànima, no? I tant. Vull dir que a veure, l'origen del gospel doncs, era dels esclaus negres dels Estats Units, i ells, pobrets, només es podien manifestar, diguem-ne, quan anaven el diumenge a l'església, i d'alguna manera doncs, exterioritzaven tota la seva problemàtica d'aquesta manera, no? I per això que has de posar una miqueta de sentiment, perquè si no el gospel no camina, no funciona. Vols dir alguna cosa? Bueno, jo m'agradaria dir que realment no és cosa del gènere, és la música que ens fa estar vius. Sí, jo quan faig musicals, jo tinc la mateixa sensació que quan estic fent gospel. O sigui, jo m'entrego al 100%. I la música té aquest poder. Activa coses al nostre cap que normalment no estan actives. I pots estar dintre de la música al 100% i surts d'allà que estàs més viu. Jo crec que la música és vida. Llavors, a mi m'agradaria, jo sempre que vaig a una entrevista ho dic, gent, canteu, no tingueu por, aneu a concerts, però no només a concerts, sinó a tot. A cine musical, a tot. Perquè la música té el poder de fer que siguem més feliços. És terapèutica. Sí, vull dir, qui canta els mals espanta. Qui canta el seu mal espanta no és una frase en va. No és així. En absolut, no és una frase en va. On assageu? A Pineda. A Pineda on? Sí, assagem en una escola, és una escola pública, no? Sí, l'escola LOC. A LOC. Ah, molt bé. Sí, allà a Pineda les entitats les van col·locant, com tot el lloc, on es pot, perquè Pineda té molt teixit d'entitats, i a nosaltres fa ja 5 anys que ens va tocar la LOC, i allà estem al menjador. Està bé. I quants dies a la setmana? Un dia a la setmana. Sempre el mateix dia? El dimecres, sí, el mateix dia. Suposo que a la nit, no? Sí, quan ja estàs patat de tot el dia i encara tens ganes d'anar a assajar, no? Que això reforça la cosa aquesta de que la gent hi va amb moltes ganes. Bueno, però quan assagem, per exemple, ara per preparar el concert vam anar a Sant Pere de Riu, vam estar un cap de setmana, quan s'assaja pel matí sense haver treballat, es nota la diferència, Home, clar, i tant que es nota. Que està molt bé perquè la gent té molta energia i té les ganes d'anar a les 9:30 de la nit, que no és poc, a cantar fins a les 11. Escolta, entenc que vau fer un cap de setmana allò de convivència a Sant Pere de Riu, que bé, no? Molt. Ho feu sovint, això? En aquest cas és la primera vegada que ho fem per preparar... Bueno, no vull dir... sí que ho hem fet més. La segona vegada. La segona. I, sempre... I quan van anar a França també va ser plan convivència. Si al final la convivència és passar temps junts, encara que sigui en un bus, en un viatge o assajant... Aquesta és una miqueta la vida del músic, no? I normalment quan toques amb bandes hi ha molta... És la teva segona família. Però és important, per això mateix és important, no? Perquè fer aquest tipus de convivències, de viure junts unes quantes hores, fa que ens acostem els uns als altres, no? Clar, i tant. Les majories de bandes es separen per això, per la convivència. Sí. És molt important reforçar el fet de ser una família i col·laborar entre tots. I deixar els egos. Sí, bueno, clar, els egos són els que més mal fa. Sí. A més, et volia comentar que Sant Pere de Riu és molt interessant perquè resulta que assagem a l'església. I esclar, l'església aquella té una sonoritat pròpia, no? És petiteta, no? La de Sant Pere de Riu? Sí, és molt... És petiteta. És petiteta, però... És petita si la compares, per exemple, amb la de Calella. La de Calella és enorme. Però no és una ermita, diguem-ne, no? Sí. No, ho deia comparada amb l'església de Calella, que té potser massa reverberació, no? Sí, per cantar l'església de Calella ha d'estar plena de públic. Perquè la gent minimitza una miqueta l'efecte de la... Xupa una miqueta. I en canvi allà dalt és perfecte, el que passa que per fer un concert allà dalt la gent per arribar a Sant Pere de Riu és una miqueta... És més complicat. Diguem-ne que no ho tens tan a mà. No. Escolta, tirem una miqueta la canya per aquests dos concerts, per el del dia 8 a Malgrat i pel del dia 15 a Pineda, ja per acabar. Va, a veure si convenceu la gent que us està veient i escoltant. Bueno, doncs la gent que sigui de Santa Susana cap al nord, teniu el concert d'aquest dissabte a Malgrat de Mar, al Centre Cultural, que està super a prop de l'Ajuntament antic, no el que està a dalt del castell, i de l'església de Sant Nicolau, que el farem a 7:15. Serà un concert d'1 hora i mitja, i aquest repertori d'aquest any és superpotent,
serà participatiu, jo sempre faig alguna cançó, la canta directament al públic, o sigui que qui vulgui veure per primera vegada un concert de gospel està convidadíssim, qui sigui del gènere que ja li agradi, convidadíssim també, i tota la gent de Malgrat, perquè a part és una bona causa, perquè el CARIA, que és una ONG d'Hospitalet, té 2 escoles allà al Senegal, i tot això, tots els beneficis que treguin del concert ho invertiran en aquest projecte. I el del dia 15, va, Francesc, tu. Doncs el mateix, el dia 15... No dona cap a baix, no? Exacte, potser sí, dels de Pineda cap al sud, no, per al sud i del nord, Es pot repetir, també. Venim del nord, venim del sud, no importa. I llavors potser encara fer una miqueta més d'èmfasi, no? Perquè el concert aquest del dia 15 és el concert del nostre 5è aniversari, que ens fa molta il·lusió, home, són 5 anys, 5 anys ja és una xifra important i ens fa molta il·lusió i bé, doncs com diu el Rubén, hi haurà alguna sorpresa i serà un concert que segur que no defraudarà ningú. Us animem a que vingueu a l'Auditori de Pineda, em sembla que és a 8:45 del vespre. El dia 15. I us esperem. I a Calella us veurem algun dia o no? Sí, què? Cada any fem coses. O sigui, clar, nosaltres anem una miqueta L'any passat vam anar al pati de la biblioteca, sempre fem un concert de fresca. Aquest any hi tornarem també, Fem un assaig obert. El que passa que, clar, encara no tenim data. No teniu data. En principi, a veure, em sembla que serà a principis de juliol, en el pati. Escolta, quan tingueu la data, ens ho feu saber, no? I us expliquem. Amb l'entitat de Calella que més col·laborem és Amava, que hem fet 4 o 5 concerts al llarg de la nostra trajectòria. Molt bé. A Pineda, vam fer el de Nadal a la Sala Mozart. I ja el tornem a fer, no, aquest any? Sí, bueno, estem allà sempre... Hem d'anar ultimant, perquè al bar la Sala Mozart sempre està molt superplena, sempre s'ha demanat molt de temps. No puc dir res perquè encara estem... Fins que no ho tingueu lligat, però vaja, que la intenció correcte. Però hem de combinar tot perquè es pugui dur a terme. A Calella segur que farem concerts. Molt bé, home, clar, hi ha gent de Calella, tu, això, hem d'escomptar cap a casa. Molt bé, Rubén i Francesc, enhorabona, gràcies per haver vingut a la ràdio a explicar-nos-ho i acabem amb música. Explica'ns a tu quina música... Bueno, és un medley de la temporada passada, que hi ha 4 temes, res, dura 3 minuts 40 o 4 minuts, que és una miqueta... Hi ha una cançó... Ja comença... Ara no me'n recordaré, que me'l quedaré. Sí, l'estem sentint. L'estem sentint? Mira, posa't els auriculars, que ens els posem, que estàvem sense... A veure... Vale, això és Jesus Be Offense, que és un tema molt famós de gospel més o menys modern. I això, si no me'n recordo, si me'n recordo bé, això està gravat a l'Escola Sant Jordi en un concert que vam fer l'any passat. Molt bé, doncs amb música de gospel acabem l'entrevista d'avui. Amazing Grace, mira, està sonant ara. Sí, està sonant ara, molt bé. Enhorabona, nois. Escolta, torneu a la ràdio a explicar-nos-ho quan tingueu els concerts de Calella. Encantats. Molt bé, gràcies. A vosaltres.